Bé, senyor president d'AIGEC, autoritats, senyores i senyors, amigues i amigues, Sònia Requesens, tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Barcelona, a mi no em facis cap foto. No em facis cap, perquè si em fas una foto amb el Gran Teatre del Liceu buit, algú dirà, aquest s'ha tornat boig. El mas ha embogit, no? Per tant, res de fotos. En qualsevol cas, moltíssimes gràcies per la vostra invitació. Em sembla que ara era el Pau García Milà que deia que ens agraïa que no haguéssim canviat, que haguéssim canviat l'agenda per poder estar aquí. Jo us he de dir que he fet exactament el contrari. Aquest acte fa bastants dies que estava previst i jo no l'he canviat encara que estigui passant el que està passant. I no l'he canviat perquè em va donar la sensació que, a més, en aquest moment, com intento fer cada setmana, doncs estar al costat de persones que tenen ganes de fer coses i que les fan, no només que en tenen ganes, sinó que a més les fan, això doncs és una obligació gairebé, és una responsabilitat i és una obligació, no? I al mateix temps és un missatge. Al mateix temps és un missatge perquè, certament, doncs les dificultats són grans, són evidents, ja s'està veient, però això no vol dir que en el nostre país no estiguin passant tota una sèrie de coses que són molt bones i que són molt positives. I a aquestes coses se'ls ha de donar cara, se'ls ha de donar visibilitat, s'ha de poder transmetre tot això, no? Ja sabem que després tot això tindrà una repercussió relativament petita des d'un punt de vista potser informatiu, potser, però la nostra responsabilitat conjunta és intentar que tot això sobresurti i que, a més, se'n parli i se'n parli bé i que serveixi d'exemple. Que serveixi d'exemple de cara a molta altra gent que potser en aquest moment no saben exactament si poden tirar endavant o no i que veient-vos a vosaltres i les vostres experiències puguin dir, escolta'm, si aquests se'n surten, nosaltres potser també. I amb això us constituïu, més enllà dels vostres projectes, us constituïu una mica amb aquells fars que guien la bona navegació o que guien gent que pot estar més despistada i que diuen, veus, aquests són els que donen la bona llum i els que donen la bona orientació. I per tant, jo amb això us vull dir que teniu i tenim tots plegats aquesta responsabilitat afegida. Abans en Xavier Trias us posava l'exemple del Teatre del Liceu. Mireu, jo això ho recordo bé perquè va ser concretament un dia 31 de gener de l'any 1994. Alguns de vosaltres, la majoria de vosaltres, estàveu sortint de la facultat o entrant a la universitat o tirant endavant alguna cosa i alguns de vosaltres segurament estàveu a l'escola en aquell moment. Fa 18 anys, això. Fa 18 anys. I recordo molt bé com hi havia una fumera que es veia des de tot Barcelona. I la gent es preguntava què s'està cremant a la part baixa de Barcelona, què s'està cremant en el districte gòtic, per entendre'ns, de Barcelona, a la ciutat vella, i s'estava cremant al Liceu, que era tot un símbol que s'havia construït en el segle XIX. I recordo molt bé allò perquè realment va ser un impacte molt gran tot allò. I recordo fins i tot entrant aquí, poques hores després, jo en aquell moment estava de regidor a l'Ajuntament de Barcelona, a l'oposició. I després us explicaré per què subratllo això de l'oposició. I recordo molt bé les llàgrimes de molta gent, perquè realment s'estava cremant una cosa que anava més enllà del Liceu. S'estava cremant un símbol de la ciutat. I com abans deia, la ciutat i del país fins i tot, i com abans deien Trias, doncs aquí va quedar molt poca cosa, pràcticament res. Però van passar dues coses molt importants, sobretot una, i per això us deia, jo estava a l'Ajuntament a l'oposició. Va passar que poques hores després, pràcticament sense discussió, pràcticament sempre n'hi va haver una mica, però pràcticament sense discussió, pràcticament sense enrenou, es van reunir tots els que s'havien de trobar, els que manaven, els que estaven a l'oposició, els que eren d'altres administracions, tothom es va seure en una taula i en molt poc temps es va dir això que ha caigut, això que ara no existeix, això que s'ha cremat, això que gairebé no és res, això ho tornarem a fer i ho tornarem a fer en el mateix lloc i, a més fidels en el projecte inicial.
I això doncs, va passar l'any 94. Poc abans hi havia hagut els Jocs Olímpics que havien sigut, poc o molt, un exemple en el mateix sentit, de la capacitat de fer les coses junts. Per tant, això va tenir una gran importància i un gran impacte. I la segona cosa que va tenir un gran impacte, i que jo crec que va ser una mica el motiu de tota la reconstrucció, és que aquí es van cremar cadires, butaques, escenaris, tot el que vulgueu. Però hi va haver una cosa que no es va cremar. No es va cremar ni l'esperit, ni es va cremar l'ànima col·lectiva. Això es va mantenir ben viu i ben dempeus. I gràcies a això es va poder reconstruir. Després això va ser una cosa que es va reproduir d'acord amb la fidelitat inicial, amb els estàndards inicials, amb els paràmetres, i al mateix temps, si es miréssiu tota la part que no es veu, que és tota la part, diguem-ne, de la caixa escènica, tota la part de les instal·lacions, etc., veuríeu que, combinant amb una estètica del segle XIX, doncs hi ha la més alta tecnologia posada al servei d'una institució cultural com aquesta. Bé, us explico això perquè d'aquella lliçó o d'aquell exemple avui en podem treure unes quantes lliçons. Abans molts heu comentat que, malauradament, s'està cremant una part significativa de l'Alt Empordà, amb un incendi que, a més, està tenint condicions dramàtiques. Però fixeu-vos, hi va haver un foc aquí i un incendi. N'hi ha hagut d'altres. Ara hi ha aquest incendi de l'Empordà. Però si l'ànima i l'esperit no es cremen, si aquests es mantenen vius, aleshores tot és possible. I si m'ho permeteu agafar amb una mica de símil, i símil rapidíssim, perquè just és l'hora dels canapés, ara és l'hora que hauríeu d'estar menjant el primer canapé, just ara, 11:15, per tant, us agafo només 2 o 3 minuts més. Si agafem el mirall del que va passar, o del que està passant ara, una mica amb la situació del país, hi ha molta gent que també pot considerar que en aquest moment hi ha molts focs oberts i molts incendis que estan arrasant moltes coses. Però si al final l'esperit i l'ànima no es cremen, i al final l'esperit i l'ànima és el nostre esperit i la nostra ànima col·lectiva, si això no es crema, si això es manté ben viu, doncs escolteu, aleshores tot és possible. Tot és possible des d'un punt de vista de vèncer les dificultats. A mi m'ha agradat molt una bona part dels testimonis que avui s'han escoltat, des d'en Pere Guardiola fins al final, perquè tots ells han demostrat aquestes ganes de fer coses i aquestes ganes de no tirar en cap moment la tovallola. I alguns han parlat, ho feia l'últim Mas, no, l'últim Mas no, perquè l'últim Mas sóc jo, que per cert, està molt bé que hagueu premiat un Mas, perquè com que els Mas els premien poc últimament, que alguna vegada un Mas tingui un bon premi, doncs està molt bé. Fixeu-vos que en totes les intervencions que hi ha hagut i en els vídeos que s'han sentit, en tots ells hi havia una... Jo he retingut mentre escoltava una doble vessant que era molt interessant. En un moment determinat es parlava, i en Marc Bon havia fet referència, a la passió. Tu deies, per moltes coses que t'ensenyin a l'escola, si no t'ensenyen a tenir passió per les coses, doncs quedaràs coix. Quedaràs, en cert punt, fins a cert punt quedaràs amb alguna cosa que et falta. I és veritat. Però, al costat d'això, i ho deia l'últim Mas, al costat d'això hi ha d'haver el compromís. La passió i el compromís. La passió i l'actitud. L'actitud de combat, l'actitud de no deixar-se vèncer, l'actitud de no tirar la tovallola i l'actitud d'anar endavant. I això en aquest moment, afortunadament, a Catalunya ho tenim molt. No surt molt, no sobresurt molt, però hi és. És com la brasa que pot alimentar, això segurament és un mal exemple dit avui, però és com aquella brasa que, d'una forma o d'una altra, pot alimentar, en aquest cas, diguem-ne, la llar familiar. I això, torno a dir, afortunadament, en aquest país ho tenim molt. L'exemple del Liceu de fa uns anys enrere va ser un símbol en aquest sentit, ho van ser moltes altres coses, ho va ser, deixeu-m'ho dir així també, perquè ens acompanya la seva família i és una empresa que poc o molt tots l'hem seguida i tots la coneixem, encara que potser no tinguem tants pots al costat del lavabo, però que és Natura Visser. I Natura Visser a mi em recorda una cosa, que és que aquesta actitud de passió i compromís, aquesta no és una actitud privativa de l'edat, sinó que forma part, diguem-ne, de la manera de ser d'una persona. Ja sabeu que deien els clàssics
que la més difícil i la més complicada i la més apassionant de les conquestes, de totes les conquestes, és la conquesta d'un mateix. La conquesta que has de fer-te de tu mateix és la més complicada de totes, però és la més apassionant. I és la més difícil, però és la que dona més sentit segurament a la vida. Que persones amb 80 anys siguin capaces de transmetre aquesta vitalitat i aquestes ganes de fer coses, això irradiat en el conjunt de la societat, contagiat entre la gent jove, irradiat també per part de la gent jove del país, aquesta és la principal carta que tenim de cara a aquests propers anys. Jo us agraeixo moltíssim que des d'AIGEC doneu aquest exemple, ens oferiu aquest bon missatge, que ens contagieu o que contagieu a la societat catalana aquest bon optimisme i que, a més, l'encerteu cada dia amb el que feu, fins i tot des del punt de vista dels lemes. Perquè parlar en aquest moment de tu sumes i del job creator, això està molt bé. Està molt bé perquè va més enllà d'un compte de resultats. Jo sempre he dit, i això està poc de moda, que el compte de resultats és molt important perquè assegura la continuïtat d'una empresa i el seu creixement. Però al final la finalitat última d'una empresa no és el compte de resultats. La finalitat última és una altra cosa. I entre d'altres és sumar de cara a la societat i és comprometre's en els principals reptes que tenim i, òbviament, el més gran que tenim és de donar esperança a aquella gent que o no té feina o té por de perdre-la o que simplement té alguna aspiració de tenir-la i a través de les vostres iniciatives es pot arribar a complir la seva passió acompanyada de la seva bona actitud. Moltes gràcies.